Albert Ferrer definía en una frase el resum del partit jugat a Anduva. Bueno, estoy luchando conmigo mismo entre no cabrarme mucho y estar muy contento. Ferrer estava molt enfadat per les errades a la seva porteria, però content, molt content, en la reacció de l'equip a la segona part. Només s'havien jugat 5 minuts quan el Mirandés fa el primer pilot aturada. Centrada d'Àlex García i Galán sorprèn Juste i Timon. Al minut 26 el mallorquinista s'encaixa en el segon. Centrada per banda esquerra que Timon no pot aturar. El porter se li escapa la pilota de les mans i Néstor Salinas no desaprofita el regal. La reacció comença el segon temps. Minut 48. Brandon la deixa per Oriol. El lateral fa la centrada i Sissoko de primeres marca el seu segon gol en dues jornades. La diana del migcampista francès fica el Mallorca dins el partit. L'empat a dos arribaria al minut 65. Bona centrada de Pereira al segon pal i rematada de Javi Ros al fons de la xarxa. En una situació en la que dos goles en contra hubiera pesado mucho, el equipo se ha repuesto, ha tenido personalidad, ha jugado, ha intentado jugar bien al fútbol. Hemos llegado, hemos tenido más ocasiones, no solo han entrado dos. I hauria pogut guanyar el Mallorca si Ros hagués encertat en el mà a mà en Raúl Fernández després d'una gran passada de Brandon. Hemos sido los que hemos propuesto fútbol, ¿no? Y creo que nos merecíamos ganar. Un punt en regust a victòria que serà encara més bo si guanya diumenge que ve l'Almeria.